Un poema a casa. Sóc més lluny que estimar-te. Quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos, trobaran un regust de tu. I és tu, que indecentment t'has estimat per mi fins al revolt, saciada de tu, ara t'excites. Te me'n vas darrere d'un altre cos i en refuses la pau. No sóc sinó l'amant que tu palpeges. Gabriel Ferreter.